La sala de maig de Garcia va acollir ahir dijous la presentació del projecte Dones Rurals, Dones de les Terres de l'Ebre. Va ser l'acte de presentació a la Ribera d'Ebre després de recórrer ja les altres tres comarques ebrenques. El projecte consisteix en la publicació d'un llibre amb 100 biografies i també d'una exposició que anirà recorrent els municipis ebrencs. Són 100 dones en concret, que són les que les seves biografies apareixen en este llibre i que també van plasmar en esta exposició, que és una exposició itinerant que està organitzada per comarques i avui, com diem, aquí a la Ribera d'Ebre parlarem i volem visibilitzar a aquestes dones referents, en concret són 17 les que en formen part. Som conscients de que no, i són totes les que haurien d'estar, les que són, però que també dic que és un projecte que està obert. A Garcia també es va poder seguir la presentació de les biografies de tres dones referents a la comarca i que han participat en el projecte. És el cas d'Isabel Mestres, de Flix, Maria Cinta Nogués, de Móra la Nova, i Valentina Domènech, de Tivissa. La fotografia és la cosa més bonica que hi ha, és el que fa la història més fàcil, potser, perquè una imatge val més que mil paraules, diguéssim, que les paraules, déu-n'hi-do, però, pues sí. Durant l'acte es va destacar la necessitat de visibilitzar les dones i més en un àmbit rural. Perquè crec que són actes que s'han de fer per a fer conèixer la dona, perquè la dona d'alguna manera ha estat molt anul·lada durant tota la vida, encara ara, i necessitem fer aquests actes perquè s'expliqui el recorregut de cada dona que hi ha a les nostres terres. Quan parlem de dones rurals que destaquen per alguna cosa, sovint constatem que si les fem destacar o si li donem una singularitat a la seva vida o a les seves accions, és que fan coses que no s'espera d'una dona rural. És a dir, fan coses que estan assimilades o que estan molt més normalitzades a l'àmbit urbà. Avui, que està més difuminat que mai la diferència entre urbà i rural, crec que és necessari, és just i és important destacar aquesta difuminació, aquesta homogenització que hi ha hagut a nivell cultural, però també social i econòmic, entre el món rural i el món urbà va començar fa molt. Va començar en les dones que tinc a darrere, en les dones que surten al llibre, que van començar a fer coses que si ja no formaven part del que potser s'esperava que fes una dona al tombant a l'inici de segle o a la primera meitat del segle o als anys 60, encara ho semblaven menys de el que s'esperava que fes una dona al món rural. L'exposició Dones Rurals, Dones Ebrenques recorrerà els municipis ebrencs en col·laboració amb ajuntaments i associacions de dones. A un acte que van fer, que era l'acte central, ja han estat ignorades i romanen desconegudes, especialment quan les vides es